presentar-li una senyora que tothom està esperant per cantar, sobretot per cantar en el programa aquesta nit. Senyores i senyors, Sabrina. Hem escoltat les cançons d'un candú. Probablement es tracta del personatge més excitant del moment. El seu més petit moviment desperta expectació. Té 19 anys, mideix 1,75 m d'alçada i és Sabrina. Bona nit, benvinguda. Bona nit. Per tot arreu on va vostè, causa aquesta expectació i aquest rebombori? Generalment sí. Generalment sí. I s'ha posat vostè seriosament a pensar per què? Posso imaginar-lo? M'ho imagino. Ah, jo sí. Vostè imagina el mateix que jo? Ma, no lo so. No ho sé. Que causa sensació, això és evident, però quants homes s'atreveixen a acostar-se-li? Pochi,
pochissimi. Ah, sì? Molt pocs, pochíssims. Sí, penso que abbiano paura, non lo so. Suposo que tenen por, no ho sé, potser els faig por. Però pocs. Són pocs, sí, en realitat. Ja saben. Els homes, quan parlen amb vostè, la miren a la cara? He de dir que sí. I vostè què és el primer que mira en un home? Gli occhi. Els ulls. Il sedere. I el darrere. Ah, el darrere? Sí. Ah, el darrere. Bé, fantàstic. Ha nascut l'home que la pugui abraçar? Certamente. Sí? És clar. Non penso di essere così una soprannaturale. No crec que sigui sobrenatural. Quan vostè només tenia 16 anys, se'n va anar a Milà convençuda que arribaria lluny en el món de l'espectacle. Qui la va animar? Per què va decidir-se a ser actriu i cantant? Sí, devo dire que he de dir que als 16 anys vaig guanyar dos concursos de bellesa i un productor molt important es va fixar en mi. I vaig fer una prova pel Canal 5. Hi havia 300 noies. I em van escollir pel programa més important. Quin tipus de proves li van fer per admetre-la al Canal 5? Vaig haver de cantar i de ballar. De ballar. Què li agrada més a vostè, cantar o ballar? Cantar és un do innat. En canvi, ballar es pot aprendre. És una cosa que amb el temps cada vegada es fa millor. Boix, boix, boix ha estat el seu gran èxit a Espanya. Abans a Itàlia vostè havia tingut un altre èxit. Però hi ha temes com Kiss, de Prince, o Do You Think I'm Sexy, de Rod Stewart, que també estan incorporats al seu repertori. Quin tipus de música escolta vostè? Quin tipus de música li agrada? Sí, jo admiro i escolto molt Michael Jackson, George Michael, Prince, Rod Stewart, David Bowie, Tina Turner i Madonna. Vostè li agradaria... Crec que vostè ha començat a treballar en el cinema, més de la televisió. La seva carrera va cap al camí de la música o va cap al camí del cinema? Sí, faig tant cinema com televisió. Són dues coses que es poden combinar, per què no? Madonna canta i fa pel·lícules. David Bowie també fa pel·lícules. Quin tipus de cinema li agradaria fer? Amb qui li agradaria treballar? Amb gent com Fellini o amb gent molt més jove dins del món del cinema? Segurament amb gent més joves. Més joves perquè, encara que admiro moltíssim Fellini, penso que per mi és més adequat un director més jove. Vostè sap que ha revolucionat aquest país a través de les seves actuacions, dels seus discos i de les seves fotografies. Crec que hi ha hagut una revista aquesta setmana que ha exhaurit tots els seus exemplars gràcies a les seves fotografies. Li agrada deixar-se retratar? Sí, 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 forma part de la meva professió. Li agrada més fotografies vestida o nua? Són dues coses diferents. A mi m'agrada fer tant les unes com les altres perquè penso que si una persona és bella, les pot fer. Es mira molt vostè al mirall? Només quan m'he de maquillar i quan m'aixeco al dematí. No sempre, perquè mai estic a casa. Quin és el seu costat bo, l'esquerra o el dret? No m'hi recordo mai. No, mai me'n recordo. Si vol, li dic jo. De tota la seva carrera fins ara, què és el que més li ha satisfet de tot el que ha fet? No ho sabria dir. No ho sabria dir perquè fa 3 anys que treballo, he fet 5 pel·lícules. 3 discos.
tres discos, un LP, tres programes o tres shows a la televisió, he de dir que potser les pel·lícules, perquè per mi ha estat una experiència molt diferent. I bé, sí, penso que les pel·lícules m'han fet créixer, m'han donat alguna cosa. Quan vostè no treballa, què fa? Passo el meu tempo en palestra. Passo l'estona al gimnàs, estudio cant, ball i el gimnàs. És dura la vida d'una sex symbol? Com totes les coses, té vessants negatius i positius. És bonic, però també té els seus costats negatius. Per què té costats negatius? Quins són els costats negatius? Perquè suposo que vostè va pel món adorada... Sí, penso per això, que no puc sortir sola, no puc anar sola a una discoteca, però són coses que en definitiva s'accepten perquè formen part de l'èxit. De vegades poden ser pesades, sobretot quan s'està una mica nerviós. Rep vostè moltes cartes d'admiradors? Sí, moltíssimes. Què demanen? He de dir que m'escriuen també moltes nenes. I les nenes parlen dels seus problemes. Els agradaria ser com jo. En canvi, els nois diuen que m'estimen. I res. Vostè té aparença de dona forta, però deu tenir algun punt dèbil. Quins són els seus punts dèbils? Els meus punts dèbils... Soc molt testaruda. I una mica capriciosa. Té capricis cars? Sí. Sí? Té molts amics? No. No. Quants? Només freqüento les persones que treballen amb mi i que m'ajuden. Dec tenir una o dues noies amb les quals puc confiar-me, però ja en tinc prou. A Itàlia... I jo crec que molt a la resta d'Europa. En aquests moments hi ha un retorn a l'estètica femenina tradicional, a la maggiorata, que diuen, a la dona generosa de formes. Vostè a què atribueix? S'ha passat definitivament el tema de l'unisex? Penso que la dona maggiorata sempre ha existit. Sophia Loren, Marilyn Monroe... En podria anomenar moltíssimes... La verdadera dona, en realitat, és la dona generosa. I a mi em sembla que si hi ha hagut períodes on això no estava de moda, era perquè no hi havia dones que tinguessin pit. Però penso que la dona de veritat és aquesta dona generosa i no és un problema de moda, no. En absolut, és una dona que existeix des de sempre. I els mites més grans són dones de veritat. Creu vostè que devindrà un mite? Sí, perquè no? A Itàlia n'hem tingut tantíssimes de dones. Quin és el seu somni preferit? Somnis en el treball o en l'amor? En tots. En el treball, naturalment, m'agradaria tenir cada vegada més èxit i també realitzar una cosa més sentida per mi, un gènere musical més propi, créixer més també musicalment. I l'amor?
De l'amore non mi interessa. L'amore non mi interessa. Non digui. No, perché ho scelto una vita. No, perché ho scollito una vita on l'amor es sacrifica. Io ogni giorno sono cada dia vaig a un paese diferent. E di conseguenza non potrei per tant, mai un uomo. Podria tenir un home sempre al costat. Seria un gran problema. Quindi cosa in questo per tant, en aquest moment és una cosa que no em plantejo. He triat una via. No tinc cap intenció ni de casar-me ni de fundar una família. Això que vostè ha triat, pel que veig, és una mica com un sacerdoci. No, per què? Jo he triat una feina, però com que la vull fer seriosament, penso que si ara tingués un fill seria un gran problema per mi. Està clar que quan tingui 30 anys no sé què passarà. Potser podré tenir un fill, casar-me, la vida no es pot dir mai que no. Però encara el camí és llarg per mi. Com l'agrada que la despertin al matí? Prefereixo no veure ningú i despertar-me sola. Doncs que dormi a gust aquesta nit, però abans no se'n vagi, que encara hem de cantar. Gràcies, Sabrina, per haver estat aquesta nit al programa. Encara no se n'ha anat per sort, encara la tenim amb nosaltres. Novament, per tots vostès, les cançons de Sabrina.